Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Arriba l'estiu a Balcony TV Barcelona i quina millor manera de celebrar-ho que amb Esbongo Botraco. Buenos días, hasta aquí hemos llegado. Comentan por ahí, son los Bongo Botraco. Vinimos en patera hace 40.000 años. No sé dónde nacimos, ni me importa un carajo. Oh, pum, parranda. Pum, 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 parranda. Mi barrio que despierta tu mente, tengo pura parranda pa que vibre mi gente. Vente ya pa la huerta, tú serás mi alegría, con el alma contenta. Vente ya, vida mía. Pum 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 parranda. Pum parranda. Detrás del horizonte encontramos amigos, escuela de la noche. Yo no olvido el pasado, todo lo que he aprendido, pero vivo el presente y lo quiero contigo. Manos arriba, es un atraco, está sonando Bongo Botraco. Manos al cielo, toda la banda, que yo te traigo mi pum parranda. Manos arriba, es un atraco, está sonando Bongo Botraco. Manos al cielo, toda la banda, que yo te traigo mi pum parranda. Pum pum, pum parranda. Gràcies, Uri. Gràcies, nois, també. La vostra música té un component molt festiu, molt alegre, però també es combina amb un missatge de reivindicació social. Creus que aquesta manera és la millor manera per fer arribar el missatge? Jo crec que és una més, no? I és el més natural. De fet, crec que no podia quedar aliè al que està passant al carrer, no? La nostra música també d'alguna forma és un reflex del que passa, un dels molts, no? que cada persona té, i bueno, estem vivint moments difícils, moments en què s'estan violant drets fonamentals, drets socials, drets humans, aquí a casa nostra, no hem d'anar gaire lluny per veure-ho, i bueno, crec que d'alguna forma havia de ser reflex i havíem de posar-hi nostra guerra de sorra, no? Almenys per, no per convèncer ningú, sinó d'alguna forma per fer moure, no? fer reflexionar sobre el que passa. I en una tessitura una mica més optimista, que no diguen que no ho sigui, amb el vostre primer disc, Revoltosa, que el que veieu aquí mateix, heu tocat al voltant del món, heu tocat per públic estranger i tal. Explica'ns una mica l'experiència.
Doncs brutal, la veritat que brutal. Hem tingut oportunitat de trepitjar escenaris de mitja Europa. De fet, cada setmana marxem a Alemanya d'aquí 2 dies. I bueno, realment és increïble, perquè portem ja uns quants anys allò, anant a poc, no? Pas a pas, primer França, després Itàlia, i poc a poc ja tenim quasi tot el mapa d'Europa amb la bandereta, sí. I és bèstia. És bèstia veure com la gent ens segueix inclús les cançons, alguns inclús les canten. És al·lucinant. Venim d'Holanda ara mateix de fer una gira fa poc i era al·lucinant. Les sales rebentades de gent, però que no hi havia ni una agulla més. Festivals també amb milers de persones. Realment és increïble i te n'adones que hi ha moltes menys barreres de les que et penses, no? Que realment són molt més iguals i hi ha molta més comunicació. Al final és només la llengua i si vols entendre't, t'entens. Doncs no hi ha manera millor possible per deixar-ho, que amb aquest missatge tan optimista volem donar les gràcies als Bongo Botraco per haver estat a nosaltres avui a la terrassa de l'Hotel Aire Rosselló. I a tots vosaltres, ja sabeu el que us vaig a contar, seguiu-nos a través de les xarxes socials de Balcony TV Barcelona per gaudir d'actuacions tan exclusives com aquestes i, com sempre, ens veiem al proper episodi. Adeu! Balcony TV. Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona.